Hola, sóc Òscar Ortega, de Cimbra, i avui us vull ensenyar com fer autoresposta des del nostre Cimbra. El primer que hem de fer és obrir el nostre webmail de Cimbra. Recordem que es pot obrir a través de l'adreça que ens hagi donat el nostre proveïdor, en aquest cas és una demo, i des d'aquí podem accedir al nostre Cimbra, on podrem veure en funció de la llicència que tinguem més o menys elements, d'acord? Aleshores, per fer autorespostes, hem d'anar a les preferències i des d'aquí tenim l'opció de fora del despatx. L'opció de fora del despatx ens permet fer respostes automàtiques o bé de forma general, amb un compte que sempre hagi de fer una resposta, per exemple, o de forma puntual, marcant una data d'inici i una data de final, com per exemple seria en el cas de les vacances. Ara, per exemple, que s'atansen les dates de Nadal, doncs podríem fer una resposta automàtica de vacances de Nadal. Aleshores, en aquest cas, tindríem que anar aquí, preferències, fora del despatx, i aquí enviar missatge de resposta automàtica. Aquí, en text pla, no podem ficar imatges, no podem ficar cap cosa que sigui text, podríem ficar la nostra resposta. Per exemple, hola, durant els dies 24 al 30 de desembre estaré de vacances. Vale, i aquí podem ficar la nostra firma, si voleu, copiar. D'acord? Molt bé. Aleshores, des d'aquí tenim diverses opcions. Aquest seria el missatge que es rebria en funció de lo que indiquem aquí baix. Si el fiquem així, sense marcar absolutament res, es enviarien respostes sempre, és a dir, qualsevol missatge que ens enviïn en qualsevol moment sempre ens enviarà. Per exemple, si teniu un sistema que ha de un compte que ha d'enviar una resposta de tipus ja us atendrem en breus moments, per exemple, doncs seria una opció i deixar-la sempre fixa. Si fos una resposta diferent, en aquest cas, als usuaris interns i als externs, imagineu-vos que a dintre de la vostra organització voleu indicar quan un company, una persona de l'organització, un treballador, envia un e-mail a aquesta adreça, que rebi una resposta, però es podria personalitzar aquestes opcions, que és enviar un missatge de resposta automàtica estàndard, que és aquest d'aquí dalt, enviar un missatge personalitzat a qui no sigui a la meva organització, que en aquest cas m'apareix un altre finestra aquí per escriure, on puc ficar un text diferent. Imagineu-vos que internament el fiqueu en català, però externament el fiqueu en anglès, per exemple, perquè treballeu amb molts clients anglesos. Out of office during one week, per exemple. Vale? O qualsevol cosa. En aquest cas, els usuaris del mateix domini, és a dir, la gent que té el mateix domini de correu que nosaltres, rebria aquesta resposta. En canvi, la gent de fora, algú que enviï des d'un Gmail, per exemple, des d'un Hotmail, des de qualsevol domini que no sigui el nostre, rebrà aquesta altra resposta. Aquesta és una de les opcions. L'altra opció seria enviar un missatge personalitzat a qui no sigui a la meva organització ni a la llibreta d'adreces, que això encara és més interessant perquè, com sabeu, a Cimbra tenim, i això està en totes les versions, tenim el correu i tenim els contactes. Aquí dintre dels contactes podem tindre tota la nostra agenda de contactes. Aleshores, podries fer que una persona que no estigui a la meva adreça de contactes, una persona totalment externa, que no em coneix de res perquè en principi no la tinc a l'adreça de contactes, se suposa, rebia aquesta notificació. Vale? I finalment tenim no enviar resposta automàtica al remitent extern. Què vol dir? Que només envio la resposta automàtica als del domini, però els externs no reben cap tipus de comunicació. D'acord? Vale, deixem-ho així, per exemple. I ara, això seria, com he comentat, fins aquí seria genèric, és a dir, tots els emails que enviïn amb aquest compte rebran aquesta resposta automàtica. Hi ha una funció, una opció que això ho gestiona en principi l'administrador, això s'ha de consultar l'administrador del sistema que tingueu, que permet indicar cada quant de temps a la mateixa persona que ens envia un e-mail se li envia aquesta resposta. Què vol dir això? Què pot passar? Nosaltres fiquem això i en principi jo envio un e-mail de fora amb aquesta adreça i rebré la resposta automàtica.
D'acord? Si l'envio als 30 segons un altre email, ja no rebré la resposta automàtica, perquè el sistema, per evitar que hi hagi molts envios i respostes automàtiques a una persona que ja ha rebut aquell email fa un moment, això es pot configurar, es pot dir, doncs, durant un dia no tornis a enviar a la mateixa persona aquesta resposta. Durant dos dies no tornis a enviar la resposta als que ja m'han enviat un email. D'acord? El valor per defecte és una setmana, però es pot modificar indicant-ho a l'administrador del sistema que tinguem. I aquí finalment podem indicar, en cas, per exemple, de terminis molt concrets, un període determinat. És a dir, jo no vull que sempre es respongui així, sinó que només vull que ho faci durant un període. Així jo puc deixar sempre la mateixa resposta. Imagineu-vos, estaré de vacances, vale? I no fico la data, la puc ficar, no hi ha problema, però aquí indico que només s'envia aquest missatge durant un període concret. Jo estaré de vacances del 24 al dia 30, doncs aleshores ho marco aquí. I a més podem fer que sigui tot el dia o que sigui a partir de certa hora. Imagineu-vos que vosaltres marxeu a l'estranger a les 6 de la tarda i voleu que les respostes siguin a partir de les 6 de la tarda. Doncs aquí teniu tot l'horari, vale? El més habitual és fer-ho tot el dia, però es podria fer inclús amb horari. D'acord? I finalment, si volem que aquest període ens aparegui al nostre calendari, l'agenda és un servei que tenen contractats algunes de les llicències, diguem, a partir del segon nivell de llicència, podríem mostrar que hem fet una cita a l'agenda amb aquesta data, diem que sóc fora del despatx, per exemple, que estic ocupat. D'aquesta forma, ja que estem, doncs, com que estic de vacances, doncs que m'ho fiqui. Anem a guardar-ho i veurem el resultat. Aleshores, aquí a l'agenda apareix una cita del 24 al 30 que estic fora del despatx. Aquesta cita posteriorment la podem editar, com totes les cites, vale? I ja està. Ja tindríem una cita editada. En aquest cas, preferències, fora del despatx. Si vull desactivar-ho, marco aquí, però el contingut me resta escrit, perquè si ho vull aprofitar per un altre període de vacances, doncs ja ho tingui escrit i no hagi de fer cada vegada. Molt bé, amb això hem vist com fer respostes automàtiques des de Cibra. Moltes gràcies.